Así que es momento de descubrir ese futuro con las investigadoras y al final de esta mesa redonda que voy a presentarles habrá un turno de preguntas para que puedan salir de dudas, así que todos por favor preparen sus preguntas. Vamos a recibir con un fuerte aplauso a Carolina Minguillón, doctora Federica Anastasi, doctora Gemma Salvador, doctora Natalia Vilor y doctora Núria Tort. Fuerte aplauso para ellas. Bienvenidas. Ahora. Gracias, Jorge, por la presentación y, sobre todo, muchísimas gracias por no hacernos salir de cajas ni cosas extrañas. Pues donem pas a la taula rodona sobre el futur de la recerca amb Alzheimer i abans ho farem des de la perspectiva de les nostres línies de recerca. No és casualitat que ho fem des de la perspectiva de les nostres línies, sinó perquè creiem fermament que les línies que tenim a la casa, al nostre centre de recerca, el BBRC, són les que es necessitaran a nivell global per tal d'encarar-nos en un futur en la recerca en la prevenció de l'Alzheimer. Abans de presentar-vos a les meves companyes i donar pas a les seves intervencions, m'agradaria destacar un concepte del que ja ha parlat l'Arcadi, que és el concepte de la internacionalització. Un centre punter i de referència en la investigació en la prevenció de l'Alzheimer necessita de col·laboracions amb altres centres de referència a nivell internacional i també tenir l'equip humà, investigadores i investigadors de la casa que tenim al BBRC que han estat exposats a aquests ambients internacionals. Totes elles, que ara us presentaré, cada una d'elles representa una d'aquestes línies de recerca del nostre centre i també diferents punts de la carrera investigadora que dona palesa a aquesta internacionalització de la casa del BBRC. Començant per la meva dreta, la Natàlia Vilor és investigadora sènior i líder del grup de neurogenòmica. La Federica Anastasi, investigadora postdoctoral del grup de recerca en biomarcadors de fluids i medicina translacional. La Gemma Salvador, que va fer la seva tesi al BBRC en el grup de neuroimatge. I la Núria Tort, que és investigadora postdoctoral del grup de recerca clínica i de factors de risc en malalties neurodegeneratives. Cadascuna d'elles, com he dit, representa una de les línies de la casa i també diferents punts de la carrera investigadora. Moltes gràcies, companyes, per estar aquesta nit aquí. I, si us sembla, ens toca mirar endavant en què pensem que serà la recerca en la prevenció de l'Alzheimer en un futur proper i ho farem de la vostra mà. Moltes gràcies per haver acceptat la invitació per aquesta nit de parlar amb tots nosaltres. Comencem per la Natàlia. Natàlia, investigadora líder de l'equip de neurogenòmica. Ens pots explicar breument la teva trajectòria? Moltes gràcies, Carolina. Moltes gràcies a tothom. Moltes gràcies per organitzar aquest acte i també per donar-nos l'oportunitat d'estar aquí avui expressant el que pensem del nostre futur i del futur del centre. Parlava la Carolina sobre el tema de la internacionalització. Crec que això és un punt clau també en com vaig arribar jo al BBRC, al Barcelona Beta, perquè va ser arrel d'una col·laboració amb un altre centre d'investigació, un grup de genètica, el Parc Biomèdic de Barcelona, el que m'ha permès establir-me aquí al BBRC, amb la línia de neurogenètica, i també establir altres col·laboracions a nivell internacional. Per exemple, formo part també d'un grup de genètica a Rotterdam, Països Baixos, i això m'ha permès també, a més, obrir portes per poder liderar i consolidar-me en grans consorcis internacionals que fan possible també totes les tasques pioneres que estem portant a terme al BBRC i a la Fundació a nivell internacional. Gracias, Natalia. Federica, nuestra más reciente incorporación, más internacional, que vienes de Italia, después de tu doctorado en Italia, hacer tu postdoc aquí en el BBRC. Cuéntanos un poco qué hacías en Italia, qué te llamó la atención del BBRC, por qué nos visitas. Sí, gracias, Carol. Sí, como ya has mencionado tú, soy italiana, hice mi doctorado en Italia, defendí mi tesis en febrero de este año, poco después me trasladé a Barcelona para iniciar aquí mi experiencia como investigadora postdoctoral. Y en Italia me especialicé en el desarrollo de metodologías de análisis proteómico de la sangre
Y con estos análisis buscábamos biomarcadores útil para la identificación de enfermedades, incluidos el Alzheimer y el Parkinson. Y hay varias razones por qué estoy aquí. He elegido de continuar mi carrera en el Barcelona Beta. La primera es que el Barcelona Beta es un centro de referencia internacional para el estudio de los mecanismos de neurodegeneración. Y ese es el tema que más me fascinó durante los años de estudio de doctorado. Además, es un centro muy avanzado tanto a nivel técnico como a nivel de la experiencia multidisciplinar de todo lo que allí trabajan. Por esto estoy muy contenta de poder haber empezado mi experiencia de recerca aquí, de poder comportar mi contributo. Gracias, Federica, y nosotros muy contentos de tenerte. Molt bé, molt bé. Federica estaba muy nerviosa porque decía que no podría hablar castellano, pero como veis, aparte de buena científica, es buen lingüista también. Gemma seria un poc el cas opuesto a Federica, no? Hizo la tesis, bueno, vas fer la tesi Gemma amb nosaltres al BBRC, al grup de neuroimatge, i després te'n vas fora, no? És una miqueta així? Sí, gràcies, Carol, i gràcies per convidar-me avui. Com tu has dit, jo vaig començar al Barcelona Beta fa gairebé 6 anys, el 2016, en el grup de neuroimatge, i com es fa sempre en ciència, també col·laborant amb diferents grups, però bàsicament el meu centre d'investigació era les imatges PET d'amiloide, que el que ens permeten és veure on s'acumula aquesta proteïna en el cervell que està molt relacionada amb la malaltia d'Alzheimer. I com ja heu dit, això de la internacionalització és molt important i ja durant la tesi vaig fer un parell d'estades també a la Universitat d'Amsterdam, als Països Baixos, amb un total de quasi un any, amb 2 grups diferents, ja que el que volíem era no només profunditzar i fer més estreta les col·laboracions que ja teníem, sinó també aprendre de grups nous. I això crec que en ciència és molt important perquè com més oberta tenim la ment, més fàcil és fer ciència nova i ciència bona. Llavors, a partir d'aquí, em va sorgir l'oportunitat d'un cop acabada la tesi, poder-me'n anar a la Universitat de Lund, a Suècia, i és on ara estic fent la meva recerca postdoctoral. Però, tot i no ser present en el dia a dia ara actualment, jo sento que vaig créixer científicament aquí, així que sento i crec que sempre ho sentiré com la meva casa. Així que moltes gràcies per convidar-me avui. Merci, Gemma. La Gemma és molt discreta i no ho volia dir ella, jo li he dit que ho digués, però s'ha negat, però ha guanyat la seva tesi doctoral feta al BBRC, ha guanyat diversos premis, la menció d'honor de la UB, etc. I ara té la beca més prestigiosa europea per fer la recerca postdoctoral. Ja t'ho dic jo, Gemma, no et preocupis. I finalment tenim a la Núria, investigadora postdoctoral també, però en aquest cas del grup de recerca clínica i de factors de risc de malalties neurodegeneratives, que ha fet ja com el cercle sencer, no? Barcelona, fora i ha tornat. Explica'ns una mica, Núria, sisplau. Doncs jo vaig fer la tesi aquí a Barcelona, a l'IDIVAP, a l'Hospital Clínic, i a mi m'interessava molt saber com funcionava el cervell i com ho feia per canviar d'un estat a l'altre. Per exemple, estàs fent una cosa i de cop i volta te'n recordes que has d'anar a algun lloc, o estàs despert i de cop i volta t'adorms, o al revés. I tot això m'interessava molt. Llavors, durant la tesi vaig decidir estudiar l'activitat espontània del cervell i en concret la del circuit talamocortical, que és el que regula i genera, s'encarrega de l'activitat de quan dormim, les zones lentes. I bé, aquest tipus d'estudis els fèiem amb rates, amb animalons, i bé, em vaig cansar una mica d'això i vaig decidir marxar fora a París, al CNRS, en un laboratori més computacional, i allà fèiem, més o menys, estudiàvem els mateixos processos, però des d'un punt de vista matemàtic. Fèiem models matemàtics que ens permetien simular una neurona, una xarxa de neurones o fins i tot un cervell sencer per estudiar aquests processos de pèrdua de consciència, l'envelliment prematur,
També investigàvem les diferències que hi ha en les zones lentes del son natural en comparació amb les que hi ha quan estem sota l'anestèsia, sota els efectes de l'anestèsia i coses així. I, com és això de volta al món i torna al bord, no sé com és, vaig decidir tornar i em va cridar molt l'atenció a la Fundació, al BBRC, perquè és un lloc on em permet aportar els meus coneixements sobre el son i els ritmes cerebrals i tot això en el context de l'Alzheimer, en la recerca clínica, per fi. I bé, a part de que el son és important perquè s'ha vist que hi ha és com un factor de risc per la malaltia d'Alzheimer, en el grup que estic de factors de risc també investiguem d'altres factors de risc com l'alimentació, l'activitat física, una sèrie de coses que a mi m'interessaven molt i estic molt contenta d'estar aquí. I nosaltres de tenir-te, Núria, també. Doncs ara que ja les coneixeu, si us sembla, us hi farem la pregunta comú a totes, una per una, que com veuen el futur en les seves línies de recerca específicas. Federica, para que te puedas lucir más con tu castellano, empezamos contigo, si te parece. Gracias. ¿Cómo ves? Además es una investigación, lo de los biomarcadores de sangre. Ha hablado Jordi, ha hablado Arcadi, lo hemos visto en los periódicos y queremos saber un poquito más, ¿Cómo ves tú toda esta investigación? Sí. En los últimos años se ha producido una revolución en el campo del estudio de biomarcadores para detectar el Alzheimer en la sangre. Para quien no lo sé, un biomarcador es una molécula biológica que se encuentra en la sangre y en otros fluidos del cuerpo y que da informaciones sobre la enfermedad. Nuestro grupo de recerca en el Barcelona Beta se centra en identificar un biomarcador que se pueda identificar en la sangre y que incluso muchos años antes de la presencia de la sintomatología. En esta manera permitiría un mayor análisis de riesgo de desarrollar el Alzheimer en el tiempo. En el año pasado, los y las investigadores del Barcelona Beta publicaron unos resultados que demuestran que una de las proteínas asociadas al Alzheimer, que es la proteína Tau, puede medirse en la sangre mediante un análisis de última generación. Este resultado tiene un impacto futuro muy importante porque este tipo de análisis es más fácil y menos invasiva del análisis que estaba antes, que es la puntura lumbar. Entonces, permitiría en manera más fácil de analizar los cambios del biomarcadores en la fase temprana de la patología. Pero antes de que un biomarcador pueda utilizarse en la práctica clínica, debe validarse. Para ello se requieren estudios muy largos, con grupos de personas grandes, para establecer de forma fiable si la presencia del biomarcador en esa sangre implica la existencia de la enfermedad. Y creo que el Barcelona Beta, en nuestro grupo, encaja en el estudio de los biomarcadores aquí, porque en este momento estamos iniciando uno de los primeros estudios de larga escala para estudiar cómo la evolución del biomarcadores en el tiempo en la sangre. Para este estudio se realizarán más de 10.000 análisis. Esto nos permitirá de establecer cómo los biomarcadores cambian longitudinalmente, que significa a lo largo del tiempo y de manera individualizada. Y también nuestro grupo de biomarcadores está realizando otros proyectos. Yo estoy involucrada en el estudio de los mecanismos del envejecimiento, por ejemplo, y creo que es un otro tema muy importante, porque el envejecimiento es uno de los primeros factores de riesgo para el desarrollo de la enfermedad. Entonces, comprender bien los mecanismos del envejecimiento nos permitiría de trobar estrategias contra la primera causa y no contra los síntomas. Y por todos los análisis que he mencionado, todos los análisis se efectuarán en el laboratorio que inauguramos este año y gracias al compromiso de nuestros socios y socios. Gracias, Federica.
Después que Federica nos explicara un poco el campo de los biomarcadores de sangre, muy bien, sobre todo el futuro, ¿no? Tenemos que seguir investigando estos biomarcadores para que en un futuro los podamos usar de manera rutinaria como se usan en otras enfermedades, ¿no? Sobre todo ligados a la aparición de tratamientos de la enfermedad. Núria, si et sembla, passem a parlar una mica de la prevenció i els factors de risc de la malaltia. Com veus tu aquesta línia en el futur? Doncs sí, jo també, tal com deia ella, penso que mentre no tinguem un fàrmac que ens pugui curar la malaltia, és molt important que centrem els nostres esforços en la prevenció, perquè, tal com s'ha parlat, els símptomes no apareixen fins dècades després que es comencin a instal·lar aquestes proteïnes en el cervell. I quan d'aquí poquet, en una anàlisi de sang del metge de capçalera, ens puguin dir que estem predisposats a en un futur tenir aquesta malaltia, el que necessitarem serà quines estratègies, quines eines, què podem fer per no arribar a aquest punt en què es desenvolupin els símptomes, què podem fer perquè no hi hagi deteriorament cognitiu. Llavors, nosaltres en el grup que estem treballant, justament busquem els factors de risc, que són les coses que fan que augmenti la teva probabilitat en qualsevol moment, que faci que augmenti la probabilitat de tenir la malaltia o, si els tractem, que disminueixi. Llavors, hi ha alguns factors de risc que no es poden tractar, no es poden modificar. L'edat és la que és, alguns gens o el ser del sexe femení són coses que no podem modificar, però sí que és veritat que hi ha molts factors de risc que s'estan cada dia descobrint que són modificables en certa mesura perquè depenen de l'estil de vida. Llavors, és aquí on jo crec que hem d'incidir. I alguns d'aquests factors serien l'alimentació, reduir el risc cardiovascular, l'activitat física i atacar l'insomni, perquè, tal com hem dit, si una persona dorm malament, s'ha vist que té més prevalència, té més probabilitat de patir l'Alzheimer després. Llavors, però és curiós perquè això de dormir malament sí que s'ha vist que està associat, però encara no està del tot ben entès si dormir malament és un símptoma de que ja estàs patint la malaltia de l'Alzheimer, un símptoma més, o si és un factor de risc. Llavors, per investigar això, nosaltres al BBRC tenim un projecte que alguns ja coneixereu, que es diu Alpha Sleep, i en aquest els participants passen una nit a l'Hospital Clínic, agafem les seves dades, també fan actigrafia i recollim tots aquests paràmetres del son per mesurar quina és la seva qualitat del son i possiblement identificarem el canvi de ritme cerebral de les fases del son, no sabem encara, que estarà implicat en un futur en un canvi que provoca la malaltia. Llavors, si som capaços d'identificar això, serem capaços també d'orientar les teràpies de prevenció de l'Alzheimer del futur. Gràcies, Núria. I Gemma, sé que segueixes amb la neuroimatge també, per tant, encara que ja ens hagis deixat el BBRC, també pots explicar-nos com veus tu el futur de la recerca en aquest camp més tècnic de la neuroimatge. Sí. Jo crec que primer hauríem de puntualitzar què és això de la neuroimatge. La neuroimatge es pot fer servir també com un biomarcador, com el que ens deia la Fede, però la característica principal és que ens fa una fotografia 3D del que ens està passant en el cervell. És un biomarcador que ens deixa veure la localització en l'espai del que està passant. Jo crec que això és molt important de moltes maneres. Un dels exemples més clars és, per exemple, els traçadors PET de tau, que s'han començat a desenvolupar en els últims 5, màxim 10 anys, i que el que ens permeten és veure exactament on s'acumula aquesta proteïna que també ens parlava la Fede, la tau, en el cervell. I això és molt important perquè ja en estudis anteriors, utilitzant la neuropatologia, és a dir, mirant els cervells de les persones que donen els seus cervells després de la mort, s'havia vist que aquesta proteïna es col·locava en el cervell en un patró espacial molt específic i que això també depenia d'on estava aquesta proteïna, també de les fases en què estava aquesta malaltia.
Gràcies a poder ara utilitzar aquests traçadors en mètodes de neuroimatge, el que podem veure és aquesta localització espacial en persones vives. I això el que ens permet és, evidentment, entendre molt millor com es col·loca aquesta proteïna i com està associada amb molts altres factors, com altres biomarcadors amb sang, amb genètica, amb factors de risc. Per tant, crec que s'ha fet molt en un període de temps molt curt, però aquest marcador, com dic, és molt nou i, per tant, podem esperar moltes coses en un futur proper quan hi hagi encara més dades i, sobretot, dades longitudinals, és a dir, aquelles que anem seguint a persones en diferents moments del temps per veure com aquestes coses evolucionen. Un altre exemple que crec que és molt important són els traçadors d'astroglia i microglia. Aquests els que ens permeten és veure com estan activades aquestes cèl·lules de microglia o astròcits. Per ser molt senzilla, aquests tipus de cèl·lules el que fan és acostumen a donar suport a les neurones i també a fer una mica de sistema immune del cervell, és a dir, intenten anar a atacar quan hi ha algun virus o hi ha alguna cosa que està anant malament en el cervell. En els últims anys s'ha vist que aquestes cèl·lules sembla que s'activen també quan hi ha aquest dipòsit de proteïnes dels que parlàvem, l'amiloide, el tau, però encara no sabem ben bé si aquesta activació d'aquestes cèl·lules, aquesta resposta que tenen, és positiva, beneficiosa o perjudicial. Per tant, jo crec que aquí necessitem molt d'esforç i investigar ben bé què està passant per entendre més bé la malaltia, perquè jo crec que, i crec que molts d'aquí ho creiem, entendre la malaltia també ens permetrà en un futur poder desenvolupar algun tractament per frenar o fins i tot parar el desenvolupament de la malaltia. I ja per acabar amb el futur de la neuroimatge, com ja s'ha comentat durant tota l'acte, encara no tenim cap tractament a casa nostra que ens permeti frenar el desenvolupament de la malaltia, però sí que amb les últimes notícies que tenim jo crec que podem estar esperançats. Cada vegada hi ha més notícies bones i cada vegada són més ràpides. Per tant, i això ja és una opinió personal, crec que en un futur no molt llunyà podrem tenir algun tractament per a aquesta malaltia i jo crec que la neuroimatge tindrà un paper clau quan aquests tractaments apareguin. Primer, segurament s'hauran de fer ressonàncies magnètiques, que molts dels d'aquí presents coneixeran i hauran patit, per veure que no hi ha cap tipus d'efecte advers d'aquests medicaments. I segurament també hi haurà que fer pets d'amiloide o de tau per veure que realment el tractament està sent efectiu. Per tant, crec que la neuroimatge, per un costat, té un futur quan apareguin aquests tractaments i els puguem utilitzar, però també, sobretot, en entendre molt millor la malaltia. Gràcies, Gemma. M'agrada també la comparació. Com queda clar que encara necessitem saber més d'aquesta malaltia i de moltes altres neurodegeneratives molt desconegudes, jo crec que en el món de la ciència especialment desconegudes en el món de la medicina, i com ajudar també a entendre la història natural a la possibilitat d'obrir noves dianes terapèutiques i explotar d'alguna manera el desenvolupament de nous fàrmacs. I per últim, Natàlia, neurogenètica, explica'ns què és això, la genètica, els avenços en el camp, com veus el futur en aquest camp? Sí, tant. Doncs, primerament voldria mencionar tot el que han comentat les meves companyes, perquè crec que l'avanç en el meu camp passa per integrar cadascuna de les línies pioneres en les que estem treballant en el BBRC, en el Barcelona Beta. Biomarcadors, neuroimatge, factors de risc, afegint-hi també exposicions ambientals, afegint la genètica. I crec que és molt important també matitzar, perquè tenim la creença errònia que la genètica ens ho determina tot. Tenim la creença errònia que la nostra genètica ens farà sí o sí patir una malaltia i això no és correcte, això és incorrecte i ho hem de tenir clar. El que ens ajuda cap a bo és a tenir un perfil de cada persona úniques que som, biològic,
que ens permetrà precisament, abordant i integrant tota la informació prèvia, poder arribar a una prevenció personalitzada, a unes teràpies personalitzades, a una efectivitat de fàrmacs personalitzats i, per tant, a integrar totes les línies de recerca, que crec que tant les meves companyes com tota la gent que està treballant aquí estem obtenint resultats que són i que seran molt profitosos per això. A nivell de genètica en avanç, com a genètica com a tal, podríem pensar en adquisició de dades més precises. Això s'està portant a terme perquè, com sabeu, la tecnologia evoluciona. Cada cop és més senzill amb una mostra de sang obtenir informació genètica. En un temps, en un futur, esperem que obtenir una mostra genètica costi el mateix que beure un cafè, esperem. I integrant tota aquesta informació més tota la informació genètica de diferents modalitats, arribarem precisament a abordar d'una manera millor com ens enfrontem a aquest tipus de malalties. També deixeu-me afegir una segona part, que és molt important, tornant al que estava comentant abans de la internacionalització. Per què és important també la internacionalització en el nostre futur? Doncs perquè el que hem de crear o el que hem d'abordar o el que busquem són teràpies, medicina personalitzades per tothom. Hem de ser diverses i hem de ser diversos i per tant ens interessa arribar a tothom al món. I per tant hem d'unir esforços, hem de treballar conjuntament amb consorcis, amb grups d'investigació a altres països, com ja estem fent, millorar i tenir més dades per poder fer això possible i amb la finalitat aquesta, de poder arribar i de poder tenir un fàrmac, un tractament, una prevenció per tothom al món. Doncs aquesta seria. Gràcies, Natàlia. Si us sembla, després de les vostres intervencions fem una cosa a la que vosaltres esteu molt acostumades als congressos científics. L'última diapositiva sempre és una que es diu Take Home Message, que és avui, si haguéssiu de resumir amb una frase el que heu dit, què s'hauria d'emportar el públic que ens acompanya avui a casa, amb què s'hauria de quedar d'aquestes línies de recerca. No te haré empezar a ti, Federica, empezaremos por Núria ahora. Doncs jo diria que les paraules clau serien prevenció i estil de vida. O sigui, hem de pensar que en el futur, si hem portat un estil de vida acorde amb el que la ciència ens diu per no tenir l'Alzheimer, doncs millor, perquè així el podrem prevenir. Jo em quedaria amb això, amb prevenció i estil de vida. Gràcies, Núria. Sí, mi reflexión final se centraría en el estudio de biomarcadores en sangre para poder potencialmente ser utilizado en el Sistema Nacional de Salud. Con el uso de estos biomarcadores sería posible estudiar de manera personalizada sobre el riesgo de desarrollar la patología y así poder enfocar una medicina más personalizada en cuanto a prevención, selección de la persona para el ensayo clínico, para mejorar la posibilidad de la efectividad de los fármacos. Gràcies, Fede. Doncs, com he dit abans, crec que necessitem entendre molt bé què està passant al nostre cervell, la biologia que hi ha darrere d'aquesta malaltia. Crec que això ens serà molt útil per desenvolupar nous fàrmacs i crec que la neuroimatge té un futur molt important aquí i especialment el que s'està fent al Barcelona Beta, perquè ens ajudarà a entendre la biologia, però sobretot en aquestes fases més inicials que són tan importants pel desenvolupament final de la malaltia. Gràcies, Gemma. Sí, per la meva part, permeteu-me que em repeteixi, però el que crec que resumeix ben bé el que hem de fer és, i sobretot per les persones que els agraden els acrònims i les sigles, és ser in-in. Internalització, integració. I per això, i fent tot això, estarem en una recerca que serà futura. I per finalitzar simplement, estem parlant de futur, però crec que és molt important que parlem també del present que ens porta aquest futur, de totes les persones que estan treballant al Barcelona Beta i a la Fundació, que moltes esteu aquí, també a tots els participants d'Alfa, a totes les sòcies, socis, totes les persones que esteu aportant esforç, temps, crec que és molt important perquè això és el que definirà el futur que estem creant contra l'Alzheimer i això és el que ens ajudarà a prevenir i a curar aquesta malaltia. Així que moltes gràcies a tothom. Gràcies.
Gràcies, Natàlia. Jo, òbviament, a part d'unir-me a la gratitud a tots vosaltres que esteu aquí i els que no han pogut venir avui, però que poseu també el vostre granet d'arena de sorra tot el dia, sempre. Natàlia, jo crec que per resumir, o totes, podríem dir, si us sembla, que fa 10 anys parlàvem dels inicis de la Fundació. La Fundació va fer una aposta molt forta a través del seu centre de recerca per la prevenció de la malaltia, i 10 anys més tard, que semblen molts anys, però realment en el món de la investigació clínica 10 anys són poquets anys. La Gemma parlava de traçadors que fa 5 anys que s'han desenvolupat i ara comencem a fer els primers estudis. Doncs 10 anys són poquets i ens podem sentir totes i tots molt orgullosos de que ja tenim resultats esperançadors amb tractaments, amb persones amb símptomes de la malaltia, i que fins i tot ara aquestes molècules s'estan estudiant en persones, en assaigs clínics, per persones que no tenen cap deteriorament cognitiu. Per tant, assajos de prevenció, que, torno a repetir, va ser una mica l'aposta del centre de recerca del BBRC de la Fundació ja fa 10 anys.